Tots els centres d'atenció primària de Terrassa obriran durant l'estiu. A més, els CAPs Rambla i Nord funcionaran com a centres de referència a ple rendiment. Tots dos obriran també durant l'agost amb l'horari habitual per tal de concentrar l'atenció espontània i urgent de la ciutat. Hola, molt bona nit. Avui dilluns us explicarem amb més detalls aquest reforç sanitari de la Generalitat, però també parlarem del petit terratrèmol amb epicentre a Matadepera que ha viscut al Vallès aquest dissabte a la nit. Ha estat de 3,2 graus en l'escala de Richter i amb una profunditat de 10 quilòmetres. Tot i notar-se a Terrassa, Vacarisses i Mura, no ha provocat danys materials ni personals. I en esports, sorpresa inesperada en la llista definitiva dels jugadors que conformaran la selecció espanyola de waterpolo. Finalment, Ricard Alarcón, que havia estat descartat la setmana passada, ha estat escollit i anirà a Rio. Paula Leitón també ha estat inclosa en la llista femenina i debutarà en uns Jocs Olímpics amb només 16 anys. I en cultura veurem com s'ha desenvolupat el quart festival de la Seu d'Ègara, un certamen musical que ha unit música de corda amb patrimoni. Els dos primers concerts no han tingut gaires espectadors, però el darrer, fet ahir diumenge a la nit, ha aconseguit aplegar 130 persones. La Generalitat reforça aquest estiu els equips dels centres d'atenció primària. Ho farà especialment a la costa. A Terrassa, tots els CAPs estaran oberts durant l'estiu i el CAP Rambla i Nord seran els centres de referència durant l'agost. Durant els mesos de juliol, agost i setembre, la Generalitat reforça els equips de la xarxa dels centres d'atenció primària amb 320 professionals, un 9% més que l'estiu anterior. Tot i això, es preveu que el reforç es dirigirà més a les zones costaneres per atendre l'increment de la demanda que es produeix a la costa. També es contempla l'increment de 27 unitats mòbils més del servei d'emergències a la costa i un pla especial de prevenció per les possibles onades de calor. A Terrassa, cap dels centres d'atenció primària de la ciutat tancarà les seves portes durant l'estiu. A més, els CAPs Rambla i Nord funcionaran com a centres de referència a ple rendiment. Tots dos obriran també durant l'agost, amb l'horari habitual de la resta de l'any, per tal de concentrar l'atenció a la demanda espontània i urgent de la ciutat. Els altres cinc restants, el de Camparellada, Sant Llàtzer i els CAPs de Terrassa Est, Oest i Sud, reduiran parcialment el seu horari com cada estiu. Des del dia 1 d'agost fins al 2 de setembre obriran només en horari de matí. Es calcula que durant l'estiu aquests centres redueixen en un 40% la seva activitat. El pla sanitari d'estiu també preveu l'adaptació de l'activitat hospitalària a les necessitats quirúrgiques programades, que en tot cas mantindrà l'atenció urgent i prioritzarà la cirurgia cardíaca i oncològica. En aquest sentit, els llits disponibles a mútua serà de 386 durant aquests mesos d'estiu, la qual cosa suposa un 87,4% de mitjana de places. Per la seva banda, l'Hospital de Terrassa posa a disposició 248 llits, un 83,6% de la capacitat total. Un petit terratrèmol amb epicentre a Matadepera va sacsejar la comarca la matinada de dissabte. El sisme va ser de 3,2 graus en l'escala de Richter, amb una profunditat de 10 quilòmetres. Tot i notar-se a la nostra ciutat, també a Vacarisses i Mura, no va provocar danys materials ni personals. Un petit terratrèmol amb epicentre a Matadepera va sorprendre dissabte els habitants del Vallès, un indret on no és gaire habitual que hi hagi moviments sísmics. Eren 2:15 de la nit quan es va produir la sacsejada d'una magnitud de 3,2 graus a l'escala de Richter i amb una profunditat de 10 quilòmetres. La repercussió del sisme va ser menor, sense danys materials ni personals, tot i que va ser percebut àmpliament a diferents municipis de la comarca, com Terrassa, Vacarisses i Mura. Són dades facilitades per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Arran de l'incident, Protecció Civil va activar preventivament en fase de prealerta el Sismicat. Després de constatar que no s'havien produït desperfectes ni conseqüències greus, el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya la va tancar pels vols de 2:15 de la nit. Segons s'ha donat a conèixer en alguns mitjans, el telèfon d'emergència 112 va rebre trucades alertant de les tremolors del sisme des de Sabadell i Castellà, però també des d'altres municipis més llunyans com Manresa, Caldes de Montbui i Montgat.
I no deixem la comarca perquè el Vallès Occidental ha tornat a guanyar empreses, ocupats i habitants. Es consolida, doncs, la recuperació de l'economia de la comarca, segons l'informe elaborat per la Diputació i la Cambra de Comerç de Barcelona. A més, el Vallès Occidental supera per primer cop els 900.000 habitants. Es consolida la recuperació de l'economia al Vallès Occidental. Així ho indica l'informe territorial de la província de Barcelona, elaborat per la Diputació i la Cambra de Comerç de Barcelona. El nombre de persones afiliades a la Seguretat Social de la comarca va créixer l'any 2015 un 4,3% i el nombre d'empreses un 3,7%, increments superiors a la mitjana de la província. Després del Barcelonès, el Vallès Occidental va ser la segona comarca amb més empreses noves, 924. A més, la nostra comarca és la segona que va generar més ocupats en activitats del contingut tecnològic. Paral·lelament, l'atur va disminuir per tercer any consecutiu. Ho va fer un 11% i amb una taxa d'un 15,7%, dos punts inferior a la del 2014. Aquesta taxa és la segona més baixa de la província i representa una xifra d'aturats similar a la de mitjans de 2009. Pel que fa a les contractacions, van augmentar un 14,2%. Dels 284.824 nous contractes que es van fer, un 20% van ser indefinits i un 13% temporals. Per sectors, el de serveis és el que més va créixer, però també ho va fer la indústria, amb 112 noves empreses. El 2015 també es van crear 232 noves empreses dedicades a la construcció i 579 al sector serveis. Respecte a la població, el Vallès Occidental supera per primera vegada els 900.000 habitants. La comarca continua sent la segona més poblada de la demarcació de Barcelona. Una de les 6 piscines municipals tindrà 2 hores a la setmana per a persones que vulguin practicar el bany nudista. Finalment, la proposta de la CUP ha estat aprovada per la Junta de Portaveus. La proposta ha rebut el suport del PSC, Convergència i Unió, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Més. Ni el PP ni Ciutadans no hi han donat suport. Encara s'ha de decidir en quina de les piscines municipals s'aplicarà aquesta iniciativa a l'estiu del 2017. Sant Llorenç, La Maurina, Les Arenes, Vallparadís, Àrea Olímpica Municipal o Poliesportiu del Pla del Bonaire. Inicialment, aquesta franja horària tindrà una durada mínima de 2 hores seguides en un mateix dia a la setmana i només serà apta per a persones sense banyador. L'Ajuntament facilitarà la celebració d'un dia sense banyador, amb caràcter anual, per visualitzar una pràctica actualment ja existent entre una part de la ciutadania de Terrassa. Segons l'acord, el consistori informarà d'aquesta nova mesura al Club Català de Naturisme perquè pugui fer difusió entre la seva massa social. Un cop acabada la temporada d'estiu de l'any que ve, l'Ajuntament elaborarà un informe sobre l'impacte que hagi tingut la proposta realitzada, proposant modificacions per tal d'adaptar-se a la demanda generada. Les botigues han tornat a sortir al carrer. Ho han fet en una nova edició del Fora Stocks. Aquest any s'ha recuperat l'espai de la plaça del Progrés com a una nova seu d'aquesta iniciativa. Els botiguers veuen un lleuger increment en la despesa dels clients d'aquest any. La plaça Vella i la plaça del Progrés han quedat envaïdes pels descomptes. Un any més s'ha fet el Fora Stocks i com a novetat s'ha recuperat Can Aurell com una de les seus d'aquesta jornada després d'uns 5 anys sense acollir-lo. El Fora Stocks ha tingut una rebuda molt bona per part de les botigues. Ahora está empezando a moverse, sí, sí, hay más gente, termina el calor, o sea, el calor baja y la gente sale más y ahora sí que hay gente. La gente viene, mira, pregunta y compra. Sí, es veu més moviment, és algo diferent, diferent a lo habitual a qualsevol dissabte. La veritat és que a mi m'agrada. La calor ha ajornat l'afluència de persones fins a última hora de la tarda, però les que s'han acostat a la plaça Vella i a la plaça del Progrés han trobat des de videojocs vintage fins a roba de tota mena. Alguns dels comerços han explicat que, malgrat la menor afluència de gent que en edicions anteriors, han notat un increment de despesa, és a dir, menys gent, però disposades a gastar més. Més bé del que em pensava, la veritat, sí. Menys afluència de gent que l'any passat, eh? Menys afluència de gent, però les ventes estan anant igual o millor. Els compradors també han valorat positivament el Fora Stocks i el mantenen com una data marcada en vermell en el seu calendari. He vist que havien posat una foto elles perquè són amigues que vinc a vegades i he pensat, doncs mira, baixa i donar-les una volta. He anat cap a la plaça Vella, hem vingut cap aquí, hi ha molt ambient i gent que es veu comprant. Quan ens enterem, doncs baixem sempre. Som de Terrassa, eh? Vull dir que és fàcil assabentar-te. Hi ha miantillo i bueno, està molt bé. A l'edició d'estiu del Fora Stocks, organitzat per Terrassa Centre Comerç, hi han participat una 50ena d'empreses amb més de 70 parades.
El 16 d'abril, un terratrèmol de magnitud 7,8 en l'escala de Richter va arrasar part de l'Equador. 661 persones van morir i més de 6.000 van quedar ferides. Per ajudar les víctimes d'aquest terratrèmol, l'Associació d'Immigrantes Sin Fronteres Terrassa ha organitzat aquest dissabte un sopar solidari. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, ha assistit a l'acte, així com també el regidor i portaveu de Terrassa en Comú, Xavier Matilla. El sopar per recaptar fons en benefici dels damnificats per aquesta tragèdia natural s'ha fet al Centre Cívic Municipal President Macià, al barri de Sant Pere Nord. A més del sopar, els assistents han pogut gaudir d'una exposició fotogràfica i actuacions en viu. Els principals danys del terratrèmol es van registrar a la província de Manabí, al nord-est del país. Aquest terratrèmol ha estat el més fort viscut a l'Equador des del 1987 i un dels pitjors que ha patit Amèrica Llatina en l'última dècada. Sorpresa inesperada en la llista definitiva dels jugadors que conformen la selecció espanyola de waterpolo que anirà als Jocs Olímpics. Finalment, Ricard Alarcón, que havia estat descartat, ha estat escollit i anirà a Rio. Paula Leitón també ha estat inclosa en la llista femenina i debutarà en uns Jocs Olímpics amb només 16 anys d'edat. Finalment seran 19 els esportistes de garencs els que disputaran els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Als 14 jugadors d'hoquei herba i als dos nedadors s'han d'afegir 3 waterpolistes. Aquest dilluns s'ha donat a conèixer la composició de les dues seleccions de waterpolo i amb una sorpresa inesperada, la convocatòria de Ricard Alarcón. El defensor de boia del Club Natació Terrassa, descartat dimarts pel seleccionador Gavi Hernández, s'ha inclòs entre els 13 escollits, després que la selecció hagi tornat del torneig internacional de bord a Sèrbia, competició en la qual no hi ha participat Alarcón. L'entrada a l'agarenc que suposarà el seu debut en una cita olímpica ha suposat finalment la sortida del seu company d'equip, Álvaro Granados. El porter Iñaki Aguilar, com era d'esperar, acompanyarà Alarcón. A la llista de la selecció femenina, bones notícies amb la inclusió de Paula Leitón. La boia del Club Natació Terrassa, doncs, debutarà en uns Jocs Olímpics a només 16 anys, confirmant la seva gran projecció aquesta temporada. I en natació, Albert Puig i Patricia Castro han brillat amb llum pròpia al Campionat d'Espanya. L'agarenc s'ha emportat l'or als 200 lliures, mentre que la madrilenya ha sumat 3 medalles, inclosa l'or als 200 estils. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu de Natació que ha finalitzat aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Metropole de les Palmes de Gran Canària. L'equip agarenc ha sumat un total de 9 medalles, entre elles 2 d'or, de la mà d'Albert Puig i Patricia Castro, els representants olímpics a Rio. El terrassenc es va proclamar divendres campió d'Espanya als 200 metres lliures. Tot i anar amb la 7a millor marca a les sèries preliminars, Puig va fer un excel·lent final. Va passar en tercera posició els primers 50 metres, però a poc va anar retallant diferències amb els seus rivals fins a guanyar la prova amb un temps d'un minut 50 segons i 7 centèsimes. La igualtat entre els 3 primers classificats va ser màxima, ja que Miguel Duran, del Club Natació Sabadell, es va quedar a 1/100 de Puig i Víctor Manuel Martín, del Club Natació Xurriana, a 2. L'altre títol està per a Patricia Castro, que en la jornada d'aquest diumenge ha aconseguit l'or als 200 metres estils amb un temps de 2:14:31. La nedadora madrilenya del Club Natació Terrassa ha estat l'altre gran protagonista de la delegació local, ja que ha sumat també la medalla de plata als 200 lliures i la de bronze als 100 lliures. L'altra medalla garenc en categoria absoluta està pel relleu del 4% estils masculins, format per Schneider Rey, Carles Faro, Albert Puig i Víctor Goicochea, que s'ha penjat el bronze. Les altres 4 medalles del Club Natació Terrassa en aquest campionat han arribat en categoria júnior. Destaca el doble podi de Maria Buch, bronze als 100 metres papallona i als 100 lliures. David Benítez, al 100 braça, i Paula López, als 400 metres lliures, també han pujat al tercer esglaó del podi. Amb aquests resultats, el Club Natació Terrassa ha finalitzat 4 a la classificació absoluta masculina i 5è a la femenina. Les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat han acollit els 2 primers partits amistosos de la selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba contra Escòcia. Aquests enfrontaments estan emmarcats dins la preparació de la sub-21 de cara a afrontar el campionat del món de la categoria, el proper mes de setembre a l'Índia. El combinat dirigit per l'agarenc Roger Pallarols va vèncer divendres per 4-0, mentre que aquest dissabte la victòria va ser per 2-0
amb gols del terrassen Joan Tarrés i del madrileny Toni Sanz. 9 jugadors agarens formen part d'aquesta llista de 23 jugadors que preparen la cita mundialista. Mica en mica anem agafant el ritme, ens estan començant a presentar la manera de jugar que tindrem. Sí que hi ha moments que es nota que ens costa, que estem una miqueta desordenats, però bueno, quan posem intensitat i anem tots junts i aconseguim estar més ordenats és quan surten les coses bé i tirem bastant bé el partit endavant. Parlem ara d'atletisme. Jaume Leiva i Estefania Guinovart han guanyat la tercera Night Running Series. L'agarenc no ha tingut rival i ha creuat la línia d'arribada amb un temps de 30-51. La corredora del Runners Tarragona ha trigat 39-41. Els vencedors de la prova de 5 quilòmetres han estat Khalid Oksif i Sara Loer. Compartim. Jaume Leiva en categoria masculina i Estefania Guinovart en femenina han guanyat aquest dissabte la tercera edició de la Night Running Series Terrassa. Leiva, que per primera vegada podia lluitar per la victòria en aquesta cursa nocturna, ha dominat clarament la prova en la distància de 10 quilòmetres. El terrassenc s'ha trobat molt còmode en tot moment i cap dels seus rivals l'han pogut seguir. Ha tingut com a aliats dos corredors de primer nivell, Khalid Oksif i Rodrigo Torres, que competien en la prova de 5 quilòmetres. Tots tres han anat sols al llarg del circuit durant pràcticament els primers 5.000 metres, afrontant després Leiva la segona volta en solitari. Acompanyat del seu fill Leo, l'agarenc ha creuat la línia de meta amb un temps de 30 minuts i 51 segons. I m'ha sorprès el temps que he fet, perquè al final fer 30-50 en un circuit com el d'aquí, que és ràpid, però la primera volta he aprofitat amb els nois del 5.000, que he anat junt amb ells, i així agafant inèrcia del ritme, i després he corregut sol els últims 5.000, i molt content pel nivell que he demostrat. I córrer aquí a Terrassa sempre és especial per mi. Fernando Chamorro, del Nen Ràpid Running Club, ha passat segon a més d'un minut i mig del vencedor, mentre que Marc García, de corredors.cat, ha completat el podi. En categoria femenina, victòria per Estefania Guinovart, del Runners Tarragona, amb un crono de 39 minuts i 41 segons. He vingut a provar perquè organitzen els del Runners de Tarragona, corro per ells i mira, m'he animat a fer una escapadeta com no treballava, doncs m'he animat a venir a fer-la, però no coneixia el terreny. Així que bé, molta pujada-baixada, així que podies anar recuperant i bé. Dolores Fernández i María Jesús Santos han acabat en segona i tercera posició respectivament. A la prova de 5 quilòmetres, victòria per a Oksif amb un temps de 15 minuts i 23 segons, seguits de Torres, del Rockets i Arnau López, de la Vinent Manresa. En categoria femenina, triomf per a Sara Loer, del Rockets, amb 18 minuts i 6 segons. Laura Vilchez i Maria Ruiz, del Terrassa Esports, l'han acompanyada al podi. Des de les 8 del vespre de dissabte, la plaça de Can Roca es va omplir d'aficionats al running. De fet, molts corredors populars van fer la seva inscripció a la cursa poques hores abans, animant així una mica la participació d'una prova que ha anat perdent número de corredors respecte a les darreres dues edicions. En aquesta tercera edició hi han participat uns 500 atletes. Com marca la tradició, els més petits van ser els protagonistes abans de la cursa d'adults i també van poder córrer en un circuit ajustat a l'edat del participant. Tot i la disminució d'inscrits, l'organització valora positivament com s'ha desenvolupat la cursa. Molt content perquè, bueno, en principi estàvem una mica de fluixos de participants, però la gent s'ha animat al final, inclús hem tingut bastants inscripcions aquí a presencials i, bueno, de moment la gent té bona resposta, li ha agradat el circuit, la climatologia està bé, no fa tanta calor com pensàvem, o sigui, de moment tot bé. Un nou art llibre davant l'estació de Vallparadís dels Ferrocarrils ha servit per celebrar el primer aniversari de la xarxa d'intercanvi literari. La ciutat compta ja amb 11 punts de biblioteca compartida. Més de 5.000 llibres han transitat per aquest circuit durant el primer any de funcionament. Les estructures futures ja no seran, però, de troncs reutilitzats, sinó de palets. Ara fa un any es va iniciar a Terrassa un original servei de biblioteques compartides. Aprofitant els troncs dels arbres caiguts arran de la ventada del desembre del 2014, el col·lectiu Àgora Terrassa va idear aquesta interessant proposta cultural,
Un any després, la ciutat compta ja amb un total d'11 punts d'intercanvi de literatura, més coneguts com art llibres. L'art llibre és la unió de l'arbre i el llibre. Comparteixen lletres i paraules i a més comparteixen inicis i finals. No? Els llibres es fan amb paper, el paper surt d'un arbre i l'arbre fa fulles i el llibre té fulls. I per tant, tot aquí, tot està relacionat. No? El saber, hi ha molts filòsofs que han parlat dels arbres com un foment d'inspiració i saber, i els llibres també ens transmeten inspiració i saber. La iniciativa aplega un nombre important de col·laboradors i agents implicats. Diverses agrupacions pertanyents a l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió Social s'encarreguen de realitzar el seguiment de cada un dels llibres compartits. Per celebrar el primer aniversari, el projecte ha plantat el seu 11è art llibre a l'estació de Vallparadís Universitat, el qual és l'últim dels troncs que s'han pogut reutilitzar. Tot i així, els responsables de la iniciativa ja han engegat una fórmula de crowdfunding per donar continuïtat al projecte. Futur en té molt perquè la ciutadania ens ajudarà segur. Plantegem un creixement amb un art llibre diferent d'aquest, molt més fàcil de construir, a base de palets de construcció, que això permetrà que es puguin portar amunt i avall molt fàcilment i que els puguem pintar i mantenir d'una forma senzilla. I muntar per part d'aquestes persones que parlava abans amb risc d'exclusió social. Per tant, una proposta que pensem que serà molt, molt innovadora. L'èxit d'aquesta proposta cultural queda reflectit en una sola xifra. Més de 5.000 llibres han transcorregut per aquest circuit durant el seu primer any de funcionament. L'acte de celebració ha finalitzat amb un passeig pels carrers de la ciutat cercant paraules i enigmes lingüístics a ritme dels tambors de la banda Som Aurina. I no deixem el món del llibre perquè la llibreria Sinúcia i el diari Malarrassa han organitzat el segon vermut literari a l'Ateneu Candela. En aquesta ocasió han convidat les editorials de referència en les publicacions de pensament crític, Icària, Virus i Pol·len. La llibreria Sinúcia i el diari Malarrassa han organitzat un vermut on han convidat les tres editorials de pensament crític de referència del país, Virus Editorial, Icària i Pol·len Edicions. A l'acte hi ha assistit una dotzena de persones i el debat ha girat entorn al rol del llibre com a eina de transformació de la societat i l'ecosistema d'editorials alternatives. Des de l'organització han destacat la riquesa d'aquest tipus de projectes. La prova evident és un espai com aquest, com la llibreria Sinúcia, que ja té una trajectòria i que és, és un lloc de trobada i un lloc on s'exposen multitud d'exemplars i llibres que provenen molts d'ells, la gran majoria d'aquest tipus d'editorials. Ejemplos como Pol·len Edicions y una, diríamos, una ecología bastante más amplia de editoriales pequeñas y que funcionan, diríamos, con otras lógicas que intentan ser al menos unas lógicas que partan de unas formas de diálogo entre los propios proyectos editoriales distinto a las grandes editoriales. Les tres editorials convidades al vermut organitzat a l'Ateneu Candela han explicat als assistents la seva trajectòria i els motius que van ajudar a la creació de les editorials. Les tres empreses, Virus Editorial, Icària i Pol·len Edicions, confirmen la necessitat actual d'aquest contingut crític que ajuda a la societat a formar-se una opinió i a ser capaç de generar una reflexió. Bàsicament és una editorial que sempre ha estat amb aquesta lluita i amb aquesta manera d'entendre la realitat, que és de transformar-la, entendre la cultura com un espai de transformació, de crítica. Sense la crítica no concebem nosaltres la nostra feina ni la cultura. L'acte ha acabat amb un vermut on tots els assistents i els responsables de les editorials han intercanviat opinions. Valoració molt positiva del Festival Seu d'Ègara organitzat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, l'Ajuntament i el Bisbat. Durant tres dies, les esglésies romàniques de Sant Pere han estat l'escenari de tres concerts ben diferents i alhora amb una influència de públic també diversa. L'Orquestra de Cambra Terrassa 48 tanca el Festival d'Estiu a la Seu d'Ègara amb un concert sobre Bach. D'aquesta manera, clouen tres dies de concerts amb una selecció musical que ha anat des de música de cine amb peces de Xavier Montsalvatge o Pau Casals fins a Bach, passant per Mozart, Vivaldi o Camille Saint-Saëns. En el concert d'aquest diumenge, l'OCT 48 ha comptat amb el pianista rus Vladislav Bronevetsky. Un festival d'estiu que en el darrer concert s'hi ha omplert les cadires disponibles a diferència dels concerts de divendres i dissabte. En dos dies han assistit unes 110 persones, en el darrer concert del festival, més de 130. Una imatge que alguna persona del públic ha lamentat, tot i que la valoració del festival d'estiu és molt bona. Primer de tot la música llavors amb l'entorn, i de l'entorn, no sé, doncs que fa goig. A més, un preu econòmic i em sap greu que Terrassa ve molt poca gent per la senyora que som. Sí, considero que sí, que hauria de tenir molt més èxit. Fa diversos anys que venim, la raó fonamental és perquè
La meva filla és violoncel·lista de l'orquestra Terrassa 46. Una hora i quart de concert a la Seu d'Ègara, on l'orquestra de cambra ha preparat pel públic un viatge al voltant de Bach i la seva època. El concert d'avui està dedicat a la figura de Bach, o centralitzat en la figura de Bach, sobretot en part de la seva música per a teclat i cordes. La resta del programa l'omplirem amb dues obres de dos autors també relacionats amb Bach, un és Telemann i l'altre és Haas. Són dos autors, potser Haas va quedar molt més oblidat fins a fa molt poc, i Telemann, a l'època de Bach, doncs Telemann era el gran compositor, Bach no era el gran compositor, era realment Telemann. El festival d'estiu va donar el tret de sortida dijous amb un concert final del curs de direcció. Divendres va ser el moment de combinar els compositors catalans i el cinema d'estiu, i dissabte l'actriu Àngel Sánchez i l'OCT48 van fer interactuar el públic amb Música al teu gust. La valoració final és positiva, malgrat la davallada de públic els dos primers dies. La pel·lícula Phantom Boy ha protagonitzat aquest dissabte a la tarda la sessió infantil del Cinema Catalunya. El film s'ha projectat en versió doblada al català i amb subtítols per fomentar la lectura i fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Phantom Boy és el film que s'ha projectat aquest dissabte al Cinema Catalunya dins la sessió mensual de cinema infantil. La pel·lícula estava recomanada per a majors de 7 anys. Es tracta d'una producció francesa dirigida pels mateixos autors d'Un gato en París, Alain Gagnol i Jean-Luc Felicioli. El protagonista és Leo, un noi que es troba internat en un hospital on ingressa Àlex, un inspector de policia ferit per un gàngster desfigurat. El mateix personatge que amenaça amb escampar per la xarxa un potent virus informàtic amb una alta capacitat destructiva. El Leo, però, té una habilitat que li permetrà ajudar l'Àlex en la seva investigació. Pot sortir del seu cos i mantenir-se invisible. La pel·lícula s'ha projectat en versió doblada al català i amb subtítols per a fomentar la lectura i fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Així mateix, a través de l'aplicació Art Access, s'ha pogut accedir de forma gratuïta a l'audiodescripció en català per a infants amb dificultats visuals. Art Access és un projecte que està impulsat per la Generalitat de Catalunya. Tanques els ulls i no et mous gens. Ens acomiadem tot seguit un nou programa del Quarto de Reixa. Aquesta nit, Quico Simó entrevista l'esportista exolímpic Edith Ubau, que penja l'estic d'hoquei herba. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Que vagi molt bé. Fins demà. Bona nit.